És un matí de febrer de l'any 1844 a l'interior del Saló de Plens de la Casa de la Vila. En ell s'hi troben reunits els regidors acompanyats del senyor Batlle. Tots ells mostren nerviosisme per la situació que s'està vivint. El món conegut està canviant i el sistema de poders polític, econòmic, social i cultural, que fins ara ho dominava i ordenava tot, s'està desmuntant davant dels seus ulls. L'antic règim ha entrat en crisi i la revolució industrial i la nova societat de classes que està sorgint en són la millor mostra de tot plegat. La realitat a l'estat espanyol és extremadament complexa i a la Guerra del Francès, del 1808 al 1814, i al posterior regnat de Fernando VII, 1814-1833, s'hi sumen els nous aires revolucionaris i liberals que arriben des d'Europa. Així s'ha iniciat, en un context ben tèrbol, la construcció de l'estat liberal, un camí gens senzill ple de regències i regnats, intents democratitzadors i pronunciaments militars, desamortitzacions i alternança de poders i assassinats i revolucions, tot plegat amanit per diverses guerres que ara no semblen tenir fi. Avui, aquí a Valls, sembla que tot ha esclatat i un petit avalot produït per una menudesa en sembla ser el detonant. Senyor Batlle, recordi tot el que darrerament ha passat. Sincerament penso que no podia prendre una decisió així. Senyor regidor, li recordo que qui porta la vara de l'alcaldia sóc jo. I el responsable d'evitar aldarulls a la població també sóc jo. I en cas que aquests es produeixin, serà a mi i no a vostè qui vindran a buscar. Faci el favor de pensar com un mandatari i no pas com un ciutadà. Soc molt conscient de les seves atribucions, cregui'm, però penso que haver prohibit durant la festivitat de Carnaval que el poble no pugui portar màscares no millorarà la situació. Vostè sap perfectament que si qualsevol cosa passés durant aquella festivitat, Déu no ho permeti, serà absolutament necessari poder perseguir, detenir i jutjar els culpables dels fets. I que això no es podrà fer si permetem que el poble pugui cobrir-se la cara. És que és una qüestió de lògica. Senyor Batlle, permeti'm que li recordi que durant els darrers anys la població d'aquesta vila ha patit d'allò més tots els estralls que s'han produït a les Espanyes. Avalots, revoltes populars i insurreccions que han produït destrucció, cremes descontrolades i assassinats injustificats. Per no parlar dels bombardejos que patí la ciutat comtal, o l'inici de les guerres carlines, i tot plegat amanit amb les penúries que ha passat la població. Crisis, fam, lluites, saquejos, misèria i inseguretat. I vostè, senyor Batlle, vostè vol treure aquesta gent la via d'escapament que pot suposar-los-hi una mica d'humor a les seves desgraciades vides? Senyor regidor, quina insolència. Vostè què es pensa, que sóc un irreflexiu? Faci el favor de no tractar-me com un ximplet. Soc el Batlle de la Vila i li repeteixo que si al dia de la festivitat de Carnaval passa res, s'han de poder identificar els culpables. I si això va en detriment del fet que puguin portar màscares perquè facin mofa i befa de nosaltres, doncs ho sento molt, però serà així. No penso derogar la prohibició del fet que puguin portar màscares durant la festivitat de Carnaval. Ves que no acabi prohibint la festivitat i així m'estalviaré problemes. Potser sí, que s'estalviarà problemes, cert, però en sortiran d'altres. La població d'aquesta vila té els ànims molt tocats i les conseqüències poden ser imprevisibles. Senyor regidor, vol deixar que sigui jo qui dirigeixi les regnes d'aquesta vila? És que ja n'hi ha prou. Seran desagraïts? Ho veu, senyor Batlle? No es poden restringir drets ni frenar l'oposició sense el consentiment del poble. Reclamen allò que és seu. Desagraïts, ganduls! Voleu fer el favor de callar? Desagraïts! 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 Desagraïts, ganduls! Feu el favor de treure's aquesta mascareta i identificar-vos! Us ordeno una treballa! Serenos! Serenos! Prenguin a tota aquesta gent detinguda! Que no en quedi ni un!